Són unes obres que són molt importants perquè un cop es comencen aquestes obres no es poden parar, és a dir, que això ho fa irreversible, perquè hi ha unes obres que si les pares es destrueix tot el que estàs fent i per tant doncs això és una garantia. La veritat és que el Ministeri té les seves dificultats econòmiques, però tenim la garantia que això va endavant, que funcionarà.